Hola, soc Miquel Micó i soc membre de República Valenciana, Estat Valencià. Recordeu eixes pel·lícules de l'Spaghetti Western? Hi havia una escena que solia repetir-se prou. Una replaça o bé un carrer molt ample amb un molt a pols i matolls regolant pel vent, o amb fang fins als turmells, depenent de l'època de l'any en què reflectien. Però sempre hi havia dos, el bo i el dolent, que s'encaraven en un duel a mort a veure qui era el més ràpid a treure l'arma i a disparar. Doncs això i així és la política i els polítics del règim del 78. Encara no han signat un paperet d'intencions i hi ha un que li posa un titular llamatiu i rimbombant. Pacte pel que Catalunya recaptarà i gestionarà els seus impostos. I ràpidament hi ha un altre que tira les campanes al vol. No siga el cas que el partit rival s'adelante i s'apunte el mèrit. Encara no s'ha apagat el remor d'eixes campanes i l'oposició externa i interna, que també hi ha, treu l'artilleria pesada i els tancs al carrer. Espanya se rompe, diuen. Però resulta que si algú d'estos elements s'hagués molestat en llegir el text complet de l'acord, incloent els mateixos signants, que veges tu que els hagués costat demanar un esborrany i llegir-lo bé a casa abans de signar i no fer-ho a la sobretaula d'un tiberi i amb alguna copa de més, se ho haguessin adonat de que una cosa és un titular llamatiu i una altra el que posa en realitat el paper. I ara ve la segona part. Després de tanta campana i tanta eufòria reclamant l'èxit, qui torna enrere amb el cap catxo i demana disculpes? I els que han tret l'espasa i han matat i degollat a mitja població de l'estat espanyol, creieu que faran un mea culpa i recularan? Per no anomenar al que per voler ser el súbdit més avantatjat va i posa en peu a tota la maquinària legal de la Generalitat Valenciana, per tant d'impedir tant atropell constitucional, en lloc d'exigir el mateix per la nostra comunitat. Quina colla de bròfecs i quina manera de parlar foradat. I tot per veure qui dispara primer. Aficionats al John Wayne sense trellat ni futur. Recordeu quan parlàrem de la pudor que fa la corrupció del règim? Doncs ja veieu que no exageràvem. Encara eixirà algú més a banda del sacristanet encara de Monesillo del Montoro, si és que vivim en una casa de xiques sense ama. Enteneu ja per què necessitem un estat valencià lliure, independent i sobirà? Si vols conèixer més opinions de República Valenciana, Estat Valencià, entra en Anna Notícies, segueix-nos i afilia.